¡Camarón sin vino! ¡Es argentino, pibe! ¡Eso es un bro! ¡Vamos, vamos, vamos a pasar! ¡No sé mis máscaras! ¡Bravo! Què tens? Avui hi ha la persona que fa ball. Ah! I els homes! També de dos Elvis, Joan Serra, no marxi. Vinga, torna-hi. Hola, Ramon de Garte! Hola, Ramon Massí! Hola, Ramon de Garte! Hola, Ramon Massí! Primer cridarem els Escura Xumanelles. Campeones, campeones. Molt animada la festa de la tarda. Moltes gràcies. No és prou. No. Ui, és que estic molt contenta, la veritat. I en segon lloc, o compartim el premi, les ratetes. No, no són ella. No. Molt bé, les ratetes, un aplaudiment. Són ella. Són els de la tarda, eh? Són els de la tarda.
Gargamel, Gargamel. Molt bé, un aplaudiment per la tarda, per les ratetes. I les ratetes? A veure... Ja ho veurem. Amiguin totes les rates! A buscar la coca! Les rates de la tarda! Premis de la nit, que quedi clar. Disfressa infantil. Les ratetes! La rateta! La rateta! Ah, la rateta! La rateta! Però com deus i rates a tot el camp de poble, eh? Ai, és supersup! Els pakistanis! No! No! Això l'hem passat! The Night Boys! Va, la música que la música dels Night Boys, aquest! El podium lliure! No, pujau, no, el podium, no, el podium! Ei! Cuidao! Cuidao! Que no s'hi fes aquí, que encara s'escoltarem nois de mandants i prejudicis. Bravo, Sinet! Ah, la teva dona! La comparsa guanyadora d'aquest carnaval 2009 és per... Club Natació Callús! Amb tots vostès, l'equip de natació sincronitzada de Callús. I per què llauré? I per què llauré? El premi a les forasteres. La Pru! La Pru! La Api! Un aplaudiment, un aplaudiment! Què serà, què serà? Que és una samarreta de Callus City. Sí. Vol donar un premi... En fes enamorats del poble. En fes enamorats del poble. A l'Anna Pic i al Carles. D'on té aquest noi? Ja semblem? La Ferraner! Ferraner! Ferraner!